Unitats de mesura, informació. Els bits i els bytes són una unitat d'informació digital. Una unitat d'informació es relaciona amb una immediatament superior o inferior mitjançant el factor 1024. No s'usa 10⁻³ 1000 perquè la informació usa el sistema binari i 1024, que equivaldria a 2⁻10, és el factor que més s'apropa a 1000. La unitat principal seria el byte o el bit i els seus múltiples el kilobit, 1000, megabit, 1 milió, gigabit, 1.000 milions, terabyte, una quantitat immensa de bytes, i amb els bits el mateix. Sabem que un byte són 8 bits, que un kilobyte equivaldria a 1024 bytes, que seria 2⁻10 bytes, que seria un arxiu de text. Un megabyte seria una cançó de MP3, aproximadament ocupen 3 megas. Un gigabyte seria una pel·lícula, podria ser ben bé una pel·lícula, i un terabyte podrien arribar a ser unes 800 pel·lícules. Si fem un exemple de canvi d'unitat, anem a passar 4 gigabytes a kilobytes. Per tant, són dos factors, multiplicarem 2 vegades per 1024, que això ens donaria 4.194.300 kilobytes. Ara bé, sempre podem fer una aproximació a 1000 en comptes de 1024 i multiplicar per dos factors. I això ens donaria aproximadament 4.000 kilobytes, 4 milions de kilobytes. Perdem una mica, però és una bona aproximació.